Sant Jordi, Ventura Gassol. Sant Jordi té un corser adolescent més blanc que els núvols d'una nit serena. Un corser esperit i flama al vent. A mitjanit arriba a l'Orient vestit de llum d'estels i lluna plena. El gentil cavaller du un glavi ardent amb el puny enramat de flors enceses i al capdamunt una senyera al vent de núvols fabulosos d'Orient inflats de bons auguris i promeses. Que demà, de matí, aquest núvol blanc, el glavi el desfaran pluja d'estrelles i plouran les roses blanques i de sang i es posaran al pit les donzelles. Passa bronzent damunt de la ciutat, que el corser sempre corre i mai no es cansa, i cada any passa més esperitat, que el terme del camí també s'atansa. Enguany, que una rojor de llum i sang de clariana els cims més alts s'augura, el corser més lleuger, subtil i blanc, li ha nascut un ala a cada flanc i de bronzent que va ni s'afigura. Enguany ha renillat més fort que mai, que ja pressent la fi que li arriba dels camins sense terme de l'espai, que en aquells cims d'aquella llum es priva, haurà l'etern repòs que no hagué mai en un ferm monument de roca viva. Sant Jordi, apreteu els esperons, som el jovent que ve al vostre darrere. Ens sentim cavallers i ens adalera perdre'ns amb vos endins dels horitzons dalt el corser de nostres passions.